Estem així a l'antiga Universitat de Magisteri i el magazín ha guanyat un premi! Anem a replegar-lo. Ara mateix el que farem serà començar la mostra internacional de cinema educatiu i arrencarem, entre altres coses, amb el lliurament dels premis Tirant Avant escolars. I el premi és a Magazín La Tele de Benicolet, una experiència emocionant que podem veure. Volem agrair aquest premi perquè per a nosaltres és important que se'ns reconega este treball i a ells també que s'estan convertint en xicotets professionals que diuen grans veritats. De parte de tots, moltes gràcies pel premi i ara espero que molta més gent visiti el magazín. I jo volia donar-li les gràcies a tots els monitors perquè gràcies a ells jo ara ja he descobert la meva passió per la tele. Acabem d'acabar els premis i aquests són uns dels guanyadors. I quina ha sigut la vostra experiència? Ha sigut una bona experiència perquè hem après i a més ens ho hem passat molt bé. Una experiència diferent, innovadora i, la veritat, amb ganes de repetir. Estem una altra vegada en Josep i què t'ha paregut aquesta experiència de fer el curs, missa? Bueno, es una experiencia muy interesante, es una locura maravillosa, es una bogería maravillosa y estoy contento. Nos estan fent mogolló de fotos i preguntes. És com si estiguérem en una passarel·la. Me tindrà que acostumbrar a les flashes perquè no paren de fer-los. Famosos, famosos, oh yeah!